L'Associació Oncològica Doctor Amadeu Pelegrí ha lliurat al Servei d'Oncologia de la xarxa sanitària Santa Tecla 100 coixins del cor i 1.000 euros per a investigació. Els coixins del cor estan especialment dissenyats per pal·liar els dolors de les persones operades de càncer de mama. La iniciativa nascuda als Estats Units l'any 2001 ja s'ha extès per Europa i altres països del món. Per a l'Associació Oncològica Doctor Amadeu Pelegrí, aquesta iniciativa entrava dins d'un dels objectius principals del grup, com és el de donar suport al pacient oncològic, i en aquest cas concret, el de càncer de mama. Hem engegat aquest projecte amb un grup de dones de Salou, fa 2 mesos escassament. Portem fets quasi 300 coixins, repartits a persones conegudes nostres i a Salou en concret quasi 100, i avui fem aquesta entrega de 100. A la unitat d'oncologia de Santa Tecla, sí, perquè és la unitat que va fundar en el seu moment el doctor Pelegrí. Des del Servei d'Oncologia de la xarxa sanitària Santa Tecla es creu que el coixí pot ser beneficiós tant per les pacients recentment operades com les que ja fa temps que van ser intervingudes. Per les que han estat intervingudes recentment, perquè el tenir el braç recolzat al damunt d'aquest coixí disminueixen les molèsties de la cicatriu i es pot afavorir una millor cicatrització, una millor comoditat. Nosaltres aconsellem a les pacients que han estat acabades d'intervenir que tinguin el braç així una miqueta aixecat. Anys enrere les intervencions eren més agressives del que afortunadament poden ser ara i les seqüeles postquirúrgiques són més importants i el tenir aquest coixí a sota el braç creiem que pot minvar els símptomes que tenen. La relació entre la xarxa sanitària Santa Tecla i l'associació és molt estreta, ja que el doctor Pelegrí va ser l'encarregat de la creació i l'impuls de la unitat oncològica que es troba a Tarragona. Des d'aquí, des de la unitat d'oncologia mèdica, donem una assistència a pacients de Tarragona i del Tarragonès i del Baix Penedès, una àrea de 150.000 habitants, en la qual podem donar una assistència altament especialitzada, però també molt de proximitat, que és un aspecte molt important, tal com l'Amadeu la va dissenyar fa 4 anys. Els diners donats per l'associació es destinaran al projecte d'investigació en pacients amb càncer colorectal, que s'està duent a terme des de la unitat d'oncologia de la xarxa sanitària de Santa Tecla.